Fem-lo més alt. 2.213 metres més 7 pisos. Va ser el lema d'aquella fantàstica sortida que va organitzar l'Oriol Costa amb la col·laboració del Centre Excursionista de Catalunya. Després de dormir intentes de campanya a la Vall de Núria, vam iniciar el diumenge al matí d'ascens. Al final, tothom va aconseguir arribar al cim. Alguns van arribar amb el temps molt just per ficar-se a la pinya, però la majoria vam tenir temps per descansar una estona. Menció especial per Xavi Vila, que va pujar el mateix diumenge a la vall, va arribar quan ja havíem sortit, es va perdre i al final va aconseguir arribar al cim. Xavi, trobem molt a faltar. Al final vam aconseguir l'objectiu, vam descarregar el 3-7. També vam fer la torre de 6 i alguns pilars. Recordo l'existència del Ferreny descendir abans per aconseguir fer arribar una foto en mitjans amb prou qualitat perquè sortís publicat als diaris el dia següent. Va ser un gran èxit i una sortida d'aquelles que fan colla. El projecte de fer un castell dins d'una cavitat neix tot just, estàvem baixant del cim del Puigmal. Com que ja havíem fet castells en un cim, vaig pensar que seria un bon repte intentar-ho dins d'una cova. I aquesta cavitat situada al País Basc reunia les condicions idònies per intentar-ho. Vaig començar a treballar amb tota la logística del que representava desplaçar la colla a més de 500 quilòmetres de Barcelona i entrar en una cavitat que es troba en estat natural i que vol dir que no està preparada per visites de tipus turístic. Va caldre senyalitzar tot el recorregut des de l'entrada fins a la sala on faríem el castell, que es troba a uns 500 metres cova endins. I varen comptar amb la col·laboració dels membres del grup d'Espeleologia de Vitòria, que des del primer moment es van implicar moltíssim en el projecte. Jo vaig fer de dosos el 4-7 amb agulla que vam fer sobre la coberta d'un vaixell a Frankfurt. Recordo veure mentre pujava la gran immensitat de l'espectacle que estàvem presentant i de la multitud que ens havia vingut a veure. Realment va ser impressionant. També recordo descarregar el castell amb molta solvència, tot i ser una superfície poc estable i que el vaixell es trobés en moviment. Aquest castell és únic i també és un privilegi perquè he fet història amb la colla, no? Amb la meva colla.